ja hem acabat la majoria de capes del disc. Bateries, baix, elèctriques, tot el que és la base, melòdics... Penso que ha estat una gravació ràpida i divertida, ens ho hem passat bé, hem estat buscant coses noves per fer, noves sonoritats, nous elements que crec que donaran un caire diferent. Les lletres d'aquest disc són una mica un reflex del que hem anat empapant-nos tots aquests anys. Hi ha molts homenatges, alguns més explícits i d'altres no tant, però hi ha molts homenatges a pobles concrets o a persones concretes i a col·lectius concrets que van protagonitzar el disc, no? I parlem de com una mica els nostres referents col·lectius tenen històries interessants o que creiem que es poden explicar bé amb una cançó. I res, la cosa ja està acabant de prendre forma aquesta tercera setmana de gravació. També hem acabat de gravar les col·labos, que són cosa fina, i bé, ens queden quatre cosetes i acabem aquesta setmana. Hi ha moltes ganes d'empacar-ho tot i poder-vos-ho mostrar ben aviat. Està bé perquè hem pogut incorporar algunes col·laboracions que no teníem previstes, perquè quan vam acabar de gravar el disc, vam dir, ja ho tenim tot bastant cobert. Llavors van anar sortint idees, no? I amb la tonteria hem anat convidant gent, i la veritat és que ha sigut un plaer brutal, perquè van venir companyes de roba estesa a fer diferents instruments. Avui al matí hem anat a casa en Pep Terrier Argentona a fer percussions, que hem desplegat una artilleria de percussions bestial. Bé, i d'altres que anireu descobrint, perquè si no us explicaria tot. Però bé, han acabat de fer el disc rodó.